I la Universitat de València organitza aquest dissabte 30 d'abril una cursa solidària. Amb els fons que es recapten es destinarà tot allò als refugiats d'Ucraïna que s'allotgen a València. Una cursa solidària organitzada entre UB Sports i el Pla d'Acció de la Universitat de València amb Ucraïna. Efectivament, aquest dissabte a les 10 del matí esperem a tota la societat valenciana en el llit del riu Túria per a portar a terme la carrera solidària, la nostra carrera que hem organitzat per a recaudar fons en ajuda a les persones que han arribat a aquest país provenients d'Ucraïna. Aquestes ajudes aniran cap al Comitè Espanyol d'Ajuda als Refugiats. Aquestes ajudes que es donaran perquè per apuntar-se a la carrera tenim que fer un abonament, no? Efectivament, la idea és eixa. De fet, s'ha establert dos tipus de participacions. Per a les persones que realment volen vindre i córrer, se poden apuntar, es poden prescriure la carrera aportant o bé 5 euros o 10 euros en funció de les seues possibilitats, però també comptem amb un dorsal zero que l'hem nomenat, que és per a totes aquelles persones que volen contribuir, que volen fer una donació, però que pel motiu per què siga no poden acudir a la cursa. Parla'ns una miqueta de la cursa, quants quilòmetres tindrà i qui pot apuntar-se? Pot apuntar-se qualsevol persona que ho considere, de qualsevol edat, de qualsevol condició física, perquè no és una cursa competitiva, són 5 quilòmetres, començant en el Palau de la Música, però com dic, és una carrera no competitiva, se pot fer corrent, se pot fer caminant, la qüestió és contribuir, participar i formar part d'aquest event de recaudació de fons. La UB, la Universitat de València, ha fet un pla d'acció per a ajudar a les persones ucraïneses. És una universitat que es volca, no?, amb aquestes persones refugiades, amb els Erasmus, les persones que venen de programes internacionals. Efectivament, està dins dels nostres objectius, ajudar i contribuir en la mesura de les nostres possibilitats, també a recuperar la pau. Per tant, nosaltres hem establert un pla d'acció integral, que s'anomena Universitat de València amb Ucraïna, que no només contempla que aquesta iniciativa de recaudació de fons, sinó que també posa al servei d'aquestes persones diferents iniciatives d'atenció psicològica, de formació d'espanyol. Hem encetat ara també les activitats per a xiquets i per a xiquetes que acompanyen a les famílies, no?, per a que en el moment en què les persones majors estan fent els cursos d'espanyol, els xiquets i les xiquetes puguen estar ateses en activitats extraescolars, o sigui que estem establint tot un pla per a acompanyar en aquests primers dies a les persones recent vingudes. I per a finalitzar, vicerectora, per què una cursa? Per què una cursa per ajudar a les persones ucraïneses, per animar a la gent? Una cursa perquè, com tots sabem, l'esport unix i les iniciatives d'aquest tipus són molt benvingudes. És perfecte poder unir esport i solidaritat, i perquè és un bon moment de reunió també de totes les persones de tota la societat valenciana, amb els que ja estan ací, amb els refugiats i refugiades, que comptaran també amb una taula per a sensibilització de la societat.